Bé, doncs comencem la sessió que teníem prevista per avui, que com sabeu, totes les persones que us heu inscrit es titula La Soledat, un univers per explorar. Aquesta sessió l'organitzem conjuntament la Fundació Pere Tarrés i la Fundació Agrupació i és una adaptació de la jornada que teníem prevista el dia 25 de març i que, donada la situació de la pandèmia, vam tingué que anul·lar. El nostre convidat d'avui és el doctor Francesc Torralba. Ell és filòsof, teòleg i pedagog. Actualment és catedràtic acreditat de la Universitat Ramon Llull. Imparteix també cursos i seminaris en altres universitats d'Espanya i d'Amèrica i col·labora en diferents mitjans de comunicació. Té publicats més de 1.500 articles i 100 llibres. Abans de donar pas al conferenciant, recordar-vos algunes petites indicacions perquè la sessió d'avui doncs, ens funcioni i sigui còmoda per tots. Podeu fer preguntes durant tota la sessió a través del xat de la plataforma Zoom, que el trobareu a la part inferior de la pantalla. Nosaltres des d'aquí anirem recollint totes aquestes preguntes i després, quan acabi la seva intervenció el Francesc Torralba, les hi comentarem i ell les agruparà i les contestarà. Sí que us demanaríem a tots que tinguéssiu els micròfons durant tota la sessió tancats per evitar que hi hagin doncs, interferències i crec que més o menys les indicacions tecnològiques són aquestes. Els donem les gràcies per la participació i donem pas, doncs, a la conferència del doctor Francesc Torralba. Moltes gràcies. Doncs molt bon dia a tothom i gràcies en primer lloc per la invitació. Gràcies a Agrupació Mútua, gràcies a Pere Tarrés per aquesta ocasió que tenim i també per la persistència en voler fer aquesta jornada i en voler participar d'aquest esdeveniment juntament amb altres persones que aneu afegint i que tindrem ocasió també de dialogar a les meves observacions, els meus comentaris que faré sobre el tema que m'heu proposat. També agraeixo als tècnics perquè sense ells això seria impossible i per tant els hi hem d'agrair especialment en contextos de pandèmia tot el seu esforç, tot el seu treball que ens permet comunicar i comunicar a distància i gaudir doncs d'una reflexió que podem fer des de casa i que podeu escoltar als vostres llocs de feina o als vostres llocs de casa on sou. El tema és immens, per tant em centraré molt en allò que en diria una presentació esquemàtica que permeti també després aprofundiments ulteriors. Ho dic perquè és un tema que afortunadament he tingut ocasió de treballar des de fa molts anys i vaig dedicar un llibre temps enrere que justament vaig titular L'art de saber estar sol, perdoneu l'autoreferència, però ja aleshores vaig observar que hi havia una immensa bibliografia sobre soledat, solitud, beneficis de la soledat, problemes de la soledat, i d'aleshores ençà he vist que aquesta bibliografia ha anat creixent espectacularment, especialment perquè la soledat és un problema que afecta a moltíssimes persones, no només persones grans, i especialment a moltes grans ciutats europees. Estic parlant de París, estic parlant de Londres, estic parlant de Barcelona, estic parlant de Madrid, estic parlant de Roma, de ciutats importants en què el fenomen de la soledat és cada cop més gran, més immens, i hi ha més sociòlegs, més antropòlegs i més filòsofs reflexionant. El primer que us invito a fer, que em sembla que és un exercici propedèutic molt necessari, és això que en diem els aclariments terminològics. De què parlem quan parlem de soledat, i això em sembla indispensable, fer algunes precisions terminològiques o conceptuals per saber de què estem parlant. Hi ha una primera distinció que us invito a fer, que és la distinció entre aïllament i soledat. L'aïllament és un concepte físic. Consisteix en separar una persona d'un conjunt de persones per determinades raons. Perquè està malalt, per exemple, perquè pateix el contagi, l'aïllem en una habitació, l'aïllem en una cambra d'hospital. L'aïllament té un significat físic, que vol dir desplaçar algú fora d'un entorn habitual. Pot ser una cel·la,
pot ser una presó, pot ser l'exili o pot ser, senzillament, una unitat de cures intensius. En canvi, la soledat és sobretot un concepte emocional. Té a veure amb una emoció, té a veure amb el que sentim. Un es pot sentir sol i no està aïllat. I un pot sentir-se sol estant aïllat. Per tant, la soledat és un concepte molt més vidriós, molt més difícil d'articular, perquè es mou en el teixit de les emocions, mentre que l'aïllament un el pot verificar físicament. És una primera distinció. No tothom qui està aïllat se sent sol. Hi ha persones que estan enmig d'una gran massa, fins i tot enmig de la seva comunitat familiar, laboral, comunitat de veïns, i no obstant això se senten profundament soles. Encara hi ha una altra distinció interessant. Aquesta distinció que he fet la fa, per exemple, una filòsofa molt rellevant, aquest entre aïllament i soledat, que és Hannah Arendt, filòsofa alemanya, especialment coneguda per la seva obra La condició humana, una obra que va publicar estant als Estats Units després d'exiliar-se d'Alemanya per la seva condició de jueva. Hi ha una altra distinció que també vull compartir amb vosaltres, que és una distinció especialment punyent en el present. La fa un filòsof que és Don Miguel de Unamuno, el que va ser rector de la Universitat de Salamanca, i la fa en un llibre que val la pena llegir, qui vulgui aprofundir-hi, que justament té com a títol Soledat. I en aquest llibre desenvolupa dos tipus de soledat, la soledat buscada i la soledat obligada. La soledat buscada és la que cerquem de tant en tant per posar ordre a la nostra vida, al nostre cor, per valorar els nostres vincles, en definitiva, per endinsar-nos en nosaltres mateixos. És la soledat que busca el caminant quan va a fer un vol pel Montseny o pel Pirineu o fer un vol per la costa o senzillament a pedalar per enmig d'un lloc bonic. És una soledat buscada, gairebé com una petita dosi necessària per l'equilibri mental, per la serenitat mental, pel retrobament amb un mateix. Però hi ha la soledat obligada, que aquesta no la busquem, però ens arriba. Aquesta no és desitjada, però arriba. I aquesta és la que afecta moltíssimes persones. Persones que s'han quedat soles, sense desitjar-ho, sense voler-ho. Estic pensant en tantes vídues al nostre país. Estic pensant en tantes persones que pateixen la indigència o que pateixen la soledat, persones grans que no voldrien estar soles, però, no obstant això, n'estan. Aquesta soledat imposada o obligada no és en cap cas un acte lliure. En canvi, la primera sí. La primera és aquella que intencionalment busquem i que precisament desitgem que els altres la respectin. Quan li diem a algú, no sortiré, no vindré, aquest cap de setmana prefereixo estar sol, prefereixo retirar-me, això ha de ser sumament respectat pels altres perquè és el dret que la persona té també a retrobar-se amb si mateixa i a explorar el que vulgui a través d'aquest petit laboratori que és la soledat buscada. La que ens inquieta des d'un punt de vista ètic, des d'un punt de vista social i també des d'un punt de vista, jo diria, jurídic, és la soledat imposada, perquè aquesta genera tot tipus de mals, tot tipus d'inestabilitats, tot tipus de problemes que a la llarga poden fins i tot cronificar-se i esdevenir patologies, mals que requereixen ja d'intervenció mèdica. Per això en aquesta hi hem d'estar molt atents, sobretot en grans ciutats, en grans metròpolis, on aquesta soledat no buscada és, malauradament, molt estesa. Ha esdevingut un fenomen molt universalment estès, especialment, com dic, a ciutats grans i a ciutats europees. Tenim, doncs, unes primeres precisions. La soledat és un estat emocional, pot ser buscat o no buscat. L'aïllament és una separació física dels altres. Ara vull endinsar-me amb una qüestió que en diria antropologia de la soledat.
de si la soledat és un estat propi de l'ésser humà. Aquí ens hi ajuden molt dues grans tradicions, la tradició grega d'una banda i la tradició bíblica de l'altra. És molt interessant el tractament de la soledat en el món grec particularment i en el món bíblic. En el món grec tenim una referència, que és la referència per definició, que és Aristòtil, a la seva extraordinària obra La política, on defineix l'ésser humà com un animal polític. Això que en grec en diuen zoon politikon. Per tant, un ésser fet per viure en comunitat, per establir vincles, per interaccionar amb els altres, per crear institucions, per crear organitzacions, per fer coses amb els altres de diferent naturalesa. Però som éssers de naturalesa social. Això vol dir que el vincle no és un afegitó en la nostra condició, sinó que és un requeriment que surt de la nostra pròpia identitat. Per això ens costa mal tantíssim l'aïllament, la separació, o el tancament, l'encapsulament, perquè estem fets per fer vincles, per vincular-nos, per fer llaços amb els altres de diferent naturalesa. Òbviament, amb alguns tenim vincles que ens duren tota la vida, això que en diem els amics de tota la vida, i d'altres tenim vincles professionals o vincles circumstancials per les situacions que estem vivint. Però en qualsevol cas, primera dada importantíssima, som éssers socials, animals polítics. I això fa que tinguem aquesta tendència natural a la socialització. Això està en la tradició grega i particularment en un dels seus principals referents, que és Aristòtil. Però Aristòtil té una altra frase que també fa pensar molt. Diu a la política que si un ésser humà viu permanentment sol, o és un déu o és una bèstia. Per tant, que el propi de la nostra condició és estar amb els altres. Això no vol dir que no sigui imprescindible determinades dosis de soledat, determinades racions de soledat que periòdicament necessitem consumir. Un cop a la setmana, un cop al dia, un moment en la jornada o senzillament un període més llarg durant el període estival. Però en qualsevol cas, el propi de nosaltres és la vinculació. Això per què? Molt interessant pensar això. Per què tendim a vincular-nos? Bàsicament per la nostra vulnerabilitat. Establim vincles perquè vinculant-nos som més forts, som més capaços d'afrontar-nos a les nostres precarietats, dificultats, limitacions. Ho poso en un exemple molt clar. Pensin en una escola. L'escola és una comunitat de professionals, cadascun dels quals aporta les seves coneixences, les seves destreses, les seves habilitats, les seves experiències, amb una finalitat, educar la mainada. Això no ho podem fer sol. No ho pot fer sol un pare, no ho pot fer sol una mare, no ho pot fer sol el professor de ciències naturals o el professor de llengua, sinó que això ho hem de fer junts, perquè ningú ho sap tot. Hi ha qui coneix molt bé la llengua, hi ha qui coneix molt bé la filosofia, hi ha qui coneix molt bé la vida dels adolescents, i això permet establir comunitats d'ajuda que amb aquesta solidaritat intracomunitària poden fer possible el creixement també integral d'aquell nen. També ho veiem el que estem vivint ara. Hi ha milers de científics en aquests moments pensant com trobar una teràpia o una vacuna contra el Covid-19. Bé, sols no ens en sortirem, però si el talent s'uneix, si el talent interacciona, si establim vincles de cooperació entre diferents ments privilegiades que estan pensant com sortir d'aquest atzucac, és fàcil pensar que ens en sortirem millor. No sabem quan, no podem posar data, perquè això seria generar falses il·lusions, però és bastant versemblant creure que ens en sortirem millor que si no solitàriament, com Mendel amb els seus pèsols o com Newton amb la seva fórmula, van arribar a aquelles determinades troballes. Per tant, per què ens vinculem? Bàsicament per la vulnerabilitat. L'altre sap fer coses que jo no sé fer. I jo sé fer coses que l'altre no sap.
vinculant-nos som més forts. Per això, en la tradició grega queda clar que el destí de la condició humana és la comunitat. Si viu sol, o és un déu, perquè és autosuficient, ho pot tot, recordin la descripció que fa Aristòtil de Déu en el llibre 12 de la Metafísica, no necessita res de ningú, o és una bèstia que també té capacitat de defensar-se per si sola i de vèncer les dificultats per si sola, tot i que la majoria de bèsties funcionen amb ramat, funcionen amb grup, funcionen amb ruscs o comunitats, des de les formigues fins als elefants. No? També hi ha una altra aportació interessant d'aquesta antropologia de la soledat, que és la tradició bíblica. Aquí, sobretot, hi ha un text que hem d'interpretar en una clau metafòrica, no en una clau literal, que és el Gènesi, on en un moment donat del Gènesi es pot llegir aquella frase que suposadament diu Déu: no és bo que l'home estigui sol. Adam estava sol en el paradís. Ho tenia tot. Hi havia una immensa bellesa. No estava contaminat, ni maltractat, ni erosionat, ni corromput, com ho tenim ara. Però Adam se sentia sol. Estava sol. Però, a més, se sentia sol. Perquè no tenia un interlocutor. No tenia algú amb qui poder compartir els seus pensaments, els seus desitjos, els seus anhels, les seves reflexions. I llavors Déu crea algú de la seva mateixa dignitat perquè tingui un interlocutor i perquè pugui crear una comunitat de sentit. Adam i Eva. Ho dic perquè també en la tradició bíblica la soledat no és l'estat habitual de l'ésser humà. És un estat que, insisteixo, alternativament té el seu valor, i tractaré de mostrar-ho, però no és l'estat en què ens podem realitzar com a persones. Necessitem els altres per créixer, necessitem els altres per esdevenir o per desenvolupar el nostre projecte de vida. Vull fer aquest subratllat amb el concepte projecte de vida. Penso en persones que tenen, per exemple, problemes de discapacitats físiques o psíquiques. Penso en persones amb intel·ligència límit. Penso en persones que se situen en marcs de molta vulnerabilitat, però que tenen el mateix dret que els altres a desenvolupar el seu projecte de vida. Bé, sols no poden. Necessiten organitzacions que els acullin. Necessiten pisos tutelats que els permetin entrenar-se per la vida autònoma i la vida emancipada. Necessiten organitzacions empresarials que els acullin i els permetin desenvolupar una activitat laboral digna i ser remunerats per aquesta activitat laboral digna que desenvolupen. Necessiten organitzacions escolars adaptades a les seves necessitats. Vol dir, ens necessitem. No és bo que l'home estigui sol. És difícil pensar la felicitat en soledat. És difícil pensar la plenitud en soledat. Tot i que, en determinats moments de soledat, un pot experimentar moments d'una immensa plenitud, moments d'una immensa felicitat. Ara m'endinso, deixant de banda ja els aclariments terminològics i també aquestes dues aproximacions, tant la grega com la bíblica, i que en les dues hi ha una gran coincidència, som éssers de comunitat i fets per a la comunitat, m'endinso ara en diverses tipologies de soledat. Ja n'he fet una, de vell antuvi, que és la soledat buscada i la soledat imposada. Però en el panorama que estem vivint i els sociòlegs i antropòlegs que analitzen la soledat en les societats, diguem-ne, postmodernes, ultratecnològiques, hiperaccelerades, incertes, aquest tipus de societats en les que ens ubiquem, és bo veure quines formes de soledat emergeixen i com podem respondre a aquestes formes de soledat, perquè no sempre són explícites. No sempre són manifestes. A vegades són molt amagades o molt ocultes i cal estar molt atent per adonar-se'n d'aquestes diverses formes de soledat. Hi ha una primera forma de soledat que ja va descriure fa molts anys, de fet fa gairebé 50 anys, en un llibre, un sociòleg, el nom del qual era Risman, que és La multitud solitària. Llibre que es va traduir en llengua castellana, La muchedumbre solitària. El poden trobar encara amb facilitat. A què ens estem referint? Ens estem referint a la soledat que vivim
en les grans conurbacions urbanes, en les grans metròpolis, en les grans concentracions que hi ha al món. Estic pensant en Buenos Aires, estic pensant en Boston, estic pensant en Ciutat de Mèxic, estic pensant en Rio de Janeiro, estic pensant en Mèxic DF, no? És a dir, estic pensant en ciutats enormes, descomunals, no? Allò que en diríem grandíssimes metròpolis, on hi ha moltíssimes persones que experimenten aquesta soledat, justament i paradoxalment per causa d'aquesta gran massa. No? És la que podem sentir cadascú de nosaltres quan estem en un metro saturat o estem en una avinguda saturada de persones, o estem a la 5a avinguda de Nova York, o estem a la plaça Catalunya, o estem senzillament a la plaça Chueca de Madrid, no? És a dir, és aquest tipus de soledat que experimentes en contorns on hi ha un gran anonimat, on l'altre és tan anònim com tu, on no ets reconegut, on ets senzillament un número, algú que deambula per un bulevard. Aquesta soledat és la de les grans ciutats anònimes. I aquesta emergeix, perquè també emergeix les grans concentracions. Les perspectives ens indiquen que en el 2030 cada cop viurem més en grans ciutats i cada cop hi haurà, si no canvia la tendència, un buidament més gran de les àrees rurals, de les àrees muntanyenques, de les zones, diguem-ne, ja de per si molt despoblades. I que aquestes concentracions naturalment comportaran tot tipus de desajustos, tot tipus de contaminacions, però també una nova epidèmia, que és l'epidèmia de la soledat no buscada, que es dona precisament quan hi ha contextos de massificació. Difícilment això es dona en un poblet, en un llogarret, en una comunitat rural. També hi ha soledat, no vull mitificar-ho ni caure en un romanticisme bucòlic, perquè conec també la vida rural i les seves dificultats i tensions i mesquineses. No hi ha altra paraula. Però no hi ha dubte que en la vida rural tothom és algú per algú. Aquest és de Cal Anglada, aquest és de Cal Pepa, aquest és de Cal U. I si el senyor de Cal U no ha baixat a la plaça, hi ha una alerta. Haurà caigut, li ha passat alguna cosa, truquem-lo, anem-lo a veure. En societats molt massificades, l'altre és un anònim. No sé si és, si no hi és, si és viu, si és mort, i això físicament ens passa. Quan observem que hi ha persones que moren, estan moltes hores en el seu habitatge i ningú ha percebut la seva absència, perquè ningú se n'havia donat de la seva presència. I només pots percebre l'absència d'algú quan ha estat present. Però si mai ha estat present perquè mai l'he tingut en compte ni l'he reconegut, tampoc me n'adono quan no hi és. I això ha passat amb persones grans i passa amb persones grans a ciutats com Barcelona, on moren i ningú se n'adona, si no és al cap de dies, per raons òbvies, que genera la descomposició d'un cos. Hi ha una segona forma de soledat, que és la soledat en comunitat. Una cosa és la soledat en massa, l'altra és la soledat en comunitat. Aquesta és més particular. És la que experimentem dins de la pròpia comunitat. Comunitat familiar, comunitat docent, comunitat professional, comunitat de veïns, o comunitat ètnica, o comunitat religiosa. La comunitat, certament, és diferent d'una massa. La distinció entre comunitat i massa és molt clàssica en sociologia. Comunitat, comunitas del llatí i del grec koinonia, evoca vincles afectius, quan és una comunitat de caràcter emocional, o vincles de caràcter contractual, quan tenim algun projecte comú. Però, en qualsevol cas, quan un forma part d'una comunitat, l'altre no és un anònim, no és un estrany, és algú amb qui comparteixo una història o un projecte o una dimensió familiar o comparteixo una amistat o comparteixo una professió o senzillament un veïnat. Però en qualsevol cas hi ha un element d'unió, hi ha com un nexe que uneix els membres d'una comunitat. Tot i així pot haver-hi soledat. Un es pot sentir molt sol el dia Nadal, assegut a la taula amb els seus. Un es pot sentir molt sol
amb un claustre de professors de filosofia que són filòsofs com tu, on es pot sentir terriblement sol en la seva comunitat de veïns, o en la comunitat monàstica en la qual està assentat i en la qual s'hi sent harmònicament vivint amb aquella regla, Sant Benet, Sant Bru, Sant Ignasi o Loyola. No? Això per què passa? Perquè som individualitats. I perquè ni que estiguem en comunitat podem experimentar aquesta distància amb els altres. Podem sentir que cadascú és un món i cadascú és diferent. I això ens passa molt sovint quan estem en comunitat. Tot i l'afecte, tot i l'estima que rebem dels altres, podem experimentar aquesta soledat també en una comunitat. Ara, naturalment, és molt més fàcil que la sentim quan estem immersos en una massa. És més fàcil que la senti un ancià en un pis de l'Eixample on ningú mai li pregunta com està, a un ancià que compta amb una comunitat de voluntaris, com per exemple els Amics de la Gent Gran, que el van a veure un cop a la setmana i que estableixen un vincle d'amistat. És més difícil que se senti sol. Però tot i així, pot sentir-se sol fins i tot dins d'una comunitat. Hi ha encara una altra forma de soledat, que aquesta és especialment punyent avui. És objecte de molts estudis en el que s'anomenen les societats digitals, que és la soledat digital. De què estem parlant? Estem parlant d'internautes, joves, adolescents, nens també, de vegades adults, que busquen desesperadament per la xarxa algú, algú amb qui establir un vincle d'afecte, d'estima, un vincle de reconeixement, un vincle d'amistat, de vegades senzillament una interacció de naturalesa sexual, però estem parlant de que la xarxa, això que en diem la xarxa, això que ara estem nosaltres, a la xarxa, és també un immens desert de solitaris. Un immens desert de solitaris que busquen un oasi, que busquen algú, que necessiten algú amb qui compartir, que senten, el que volen, el que desitgen, aficions, anhels, gustos, utopies. Això és molt interessant perquè la xarxa també és un lloc on el solitari busca còmplices. Còmplices que comparteixin la mateixa passió, la mateixa afició, el mateix gust per la música o per la muntanya, o el mateix gust per el jazz o per el rock o per el flamenc, no? Però en qualsevol cas hi ha solitaris que busquen. I això es produeix especialment a les societats massificades. Nens i nenes que busquen aquesta complicitat digital. Això es dona especialment també en adolescents, justament pel fenomen de la casa buida, que es diu, de la llar buida. L'adolescent arriba a casa seva i no hi ha ningú, perquè pare i mare treballen per pagar una hipoteca, per pagar justament l'escolaritat, per senzillament tirar endavant. I a casa no hi ha ningú. Més ben dit, hi ha una pantalla, i en aquella pantalla hi ha un univers que permet a aquest adolescent moure's, navegar, desplaçar-se, buscar interlocutors. Clar, això naturalment té enormes possibilitats, però també enormes perills. Qui és aquest interlocutor? Què vol? Amb quines intencions estableix un vincle amb aquest adolescent? Quin és el seu propòsit? Pot ser objecte d'un assetjament, d'un ciberbullying, d'un abús o d'una agressió? Naturalment que sí. Estem cansats de veure-ho. Per tant, la selecció de l'amistat digital és molt important. La selecció de l'interlocutor digital és molt important en la seva construcció com a persona. I encara dues formes, i vaig concloent, que és la soledat generacional. Aquesta és molt interessant. La vivim quan estem en una generació diferent de la nostra. No entenem el seu llenguatge. No comprenem els seus tatuatges. No comprenem els seus ideals, els seus propòsits, els seus objectius, la seva música. Això em passa quan una persona gran està immersa entre joves o una persona jove dins d'un cercle de persones grans o senzillament una persona madura està en un context on només hi ha adolescents. Se sent sol. I és la soledat generacional perquè no troba ningú de la seva quinta que parteixi de la mateixa música, dels mateixos objectius, de la mateixa indumentària, dels mateixos ídols, dels mateixos referents,
de la mateixa història viscuda. Això els hi passa, per exemple, a persones molt grans, centenàries, que de vegades observo, no? Estan a la taula familiar, però estan com en un univers paral·lel. Perquè allò que es parla, allò que es diu, allò que s'està senzillament discutint o és objecte de conversa, l'altre està tan lluny. Per exemple, això passa en qüestions tecnològiques. L'altre pot ser que hagi quedat desplaçat en un univers analògic. I quan els interlocutors estan parlant d'un xat, estan parlant d'un web, estan parlant d'una webinar, estan parlant d'una classe online, senzillament l'altre no sap de què s'està parlant, perquè aquest món li és un món molt llunyà. Aquesta és la soledat generacional que podem experimentar i esperalment experimenten les persones quan es van morint tots els amics que formaven part de la meva colla, de la meva generació. Jo vaig viure la meva àvia, no? I al moment que em va dir, soc l'última, tots han desfilat. I totes han desfilat. I per tant, soc l'última d'aquella classe, soc l'última d'aquell grup, perquè se n'han anat. I em sento extraordinàriament sola, tot i l'afecte, l'estima que em teniu els nets, que em teniu els besnets, però hi ha una sèrie d'implícits que ja no compartim, perquè jo sóc d'un altre univers, d'un altre món, tot i ser ésser humà com tu. I finalment hi ha una última soledat, que és la de l'estrany moral. Aquesta expressió la trec d'un filòsof texà, que és Hugo Tristram Engelhardt, dic la font per qui vulgui anar, en una obra que es diu justament Fonaments de bioètica, traduïda de l'anglès, Foundations of Bioethics, Fonaments de bioètica, allà parla de l'estrany moral o l'estranyo moral. De què estem parlant? Estem parlant d'aquell que no és d'aquell àmbit cultural i, en canvi, s'hi troba. Estem parlant de l'estranger que parla una altra llengua, que té un altre déu, que pertany a una altra ètnia, que té uns altres sistemes de valors i de creences i, per raons laborals, per raons de supervivència, es troba immers en una cultura radicalment distinta, lingüísticament, religiosament, políticament, indumentàriament, gastronòmicament, se sent sol. És la soledat de l'immigrant, és la soledat de l'estranger. Si, més a més, aquest immigrant està en una situació de vulnerabilitat social i econòmica que també costuma afegir-s'hi, la seva soledat encara és més gran. I llavors, naturalment, busca els còmplices. Hi ha algú com jo dins d'aquest mar? Hi ha algú que m'entengui? Hi ha algú que comprengui la meva llengua? Que adori el mateix Déu? Que comparteixi la mateixa alimentació? La mateixa indumentària? I, per tant, es genera aquestes petites comunitats, aquests grupuscles, que permeten un petit refugi en un entorn on aquesta persona se sent profundament estranya. Com ens passaria a nosaltres si ens trobéssim en una comunitat d'estimals, a Lapònia, o senzillament en una comunitat de l'Àfrica Negra o de l'Amazonia, aquesta soledat extraordinària en què ens assentaríem. Finalment, doncs, aquestes, com deia, cinc formes de soledat que repeteixo, la de la massa, la de la comunitat, la soledat digital, la soledat generacional i la de l'estrany moral. Vaig concloent. No voldria donar la impressió que la soledat només té connotacions negatives. Jo crec que hem de ser capaços de veure que la soledat té també connotacions positives i enormes beneficis emocionals, mentals i fins i tot socials. Ho dic perquè hi ha la tendència a demonitzar-la. Hi ha la tendència a, senzillament, deixar-la de banda i no permetre que l'altre la freqüenti o periòdicament s'hi acosti. Jo crec que aquesta és una mala estratègia. Hem de respectar l'altre quan vol estar sol. Té dret a estar sol. I té dret a estar-ho en els moments que lliurement ha desitjat. I, per tant, aquesta imperatiu de que no estigui sol, em sembla que en el fons és una manera de colonitzar o de segrestar la seva llibertat. Una cosa és la soledat imposada, però la soledat buscada, com deia, ha de ser respectada. Quins beneficis? Quin tipus de fruits podríem recollir d'aquesta soledat buscada? Doncs seré molt simple. En el llibre vaig mirar de desenvolupar-ne més, però ara, naturalment, i en aquest moment final, seré molt esquemàtic. D'una banda, permet
l'autoanàlisi. Una cosa que no fem massa habitualment. En societats hiperaccelerades i hiperestimulades audiovisualment, el que tendim és anar molt ràpid i a respondre molt ràpid a estímuls que ens venen de naturalesa àudio i de naturalesa visual. Però, en canvi, la soledat, el recolliment, el retir, l'assossegament, ja sigui al camp, ja sigui dins d'una església romànica, o ja sigui en un claustre benedictí, o senzillament navegant pel mar, la soledat té un gran benefici, que és aquesta presa de distància del món i d'un mateix. I això permet una autoanàlisi, una autointrospecció, una indagació respecte d'un mateix. Això per alguns els hi causa molta por. I Erich Fromm parlava anys enrere, el gran Erich Fromm, de la por a la llibertat, però també de la por a la soledat. Perquè aquesta indagació, aquesta confrontació a un mateix, de vegades aterroritza. Aterroritza reflexionar sobre com visc, què faig, quin valor té el que faig, si m'omple o no el que faig. Poden aparèixer dimonis interiors i senzillament quedar col·lapsat. Però és una ocasió extraordinària a la soledat per confrontar-se a un mateix. I això les persones que la freqüenten, ja sigui a la naturalesa, ja sigui en un espai religiós, ja sigui al mar, ja sigui a la muntanya o al desert, saben molt bé de què parlo. Després és un altre benefici importantíssim que té la soledat, que és la capacitat de prospectiva, no? D'imaginar futurs, de projectar. Hem parlat de projecte de vida. No hi ha projecte de vida si un no és capaç d'imaginar un horitzó, visionar què vull ser d'aquí 5 anys, quin és el meu propòsit d'aquí 2 anys, d'aquí 10. Ja sabem que en contextos d'incertesa això ho hem d'agafar sempre amb pinces i hem de ser molt dúctils perquè canvien els escenaris i ens obliga a adaptar-nos-hi. Ho hem viscut de quina manera? Des del mes de març. Però no hi ha projecte si un no s'atura i dibuixa un horitzó. I després busca els esglaons per anar pujant cap a aquest horitzó que s'havia proposat. Per tant, l'amistat, la soledat, permet d'una banda la mirada endarrere, retrospectiva, com he viscut, com tracto els altres, com és la meva vida, però també la mirada prospectiva, com vull que sigui, cap a on m'oriento, què és el que em proposo fer amb el talent que he rebut i el temps que se m'ha estat donat, que no sé mai quan de llarg serà. Encara, finalment, 2 beneficis que vull dir. El gaudi del present. Jo experiències de gran gaudi les he viscut en soledat, de gaudi de la naturalesa, de gaudi d'un paisatge, de gaudi de la música, de fruir de la música, d'un paisatge, del cant d'un ocell, del color d'un pollancre a la tardor, no? O senzillament de la frescor de l'aigua d'un riu, no? Naturalment que tot això ho gaudim també amb els altres. Però la soledat també és un àmbit de gaudi o de fruïció molt íntim, que tots podem fer i que, a més, crec que és interessant subratllar-ho. De vegades l'altre, més que objecte de gaudi, és una interferència. Si no hi fos, hauria escoltat aquest ocell. Si no hi fos, hauria gaudit d'aquest paisatge. Però la seva presència constant i el seu martilleig constant ha fet que no pogués gaudir d'això que ara m'estava regalant la naturalesa. Per tant, aquesta soledat buscada també ens permet fruir dels dons de la naturalesa i també dels dons de l'art. Un quadre, una música, cant gregorià, o senzillament una escultura que tinc davant meu i que m'està cridant a pensar i m'està cridant a reflexionar. I finalment, és un lloc idoni o un àmbit idoni, la soledat, per la inspiració creativa. Quants grans creadors han creat després d'un període de soledat? Sant Joan de la Creu estava en una presó quan va parir el seu càntic espiritual. No és precisament un lloc buscat, però allà estava. I allà és on va. És a dir, la soledat també és una ocasió per crear, no? Penseu en els grans moments que passava un creador com Antoni Miró al seu taller de Mont-roig del Camp, inspirant-se i creant formes que després ens han entusiasmat
per la seva riquesa, per la seva policromia, no? O penseu en els llargs silencis i les llargues soledats d'Antoni Gaudí quan estava imaginant un temple tan extraordinari com el de la Sagrada Família, no? Que, per altra banda, és una obra cooperativa en què necessàriament hi ha la vinculació de moltes mans, de moltes ments, de molts talents i al llarg de molt de temps. Però sense això és impossible la creativitat poètica, escultòrica, filosòfica. Quanta soledat hi ha en Kant per poder fer la crítica de la raó pura? O quanta soledat hi ha en Martin Heidegger per escriure Ésser i Temps? Per tant, la soledat buscada és també una font extraordinària d'inspiració i de creativitat. Concloc, doncs, és bo no llegir només la soledat com a problema, sinó també com a oportunitat. És bo llegir-la com a ocasió. Els grecs d'això en dirien un kairos, un moment oportú per créixer, per desenvolupar-se. Però a la vegada hem de ser extraordinàriament atents i curosos a la soledat imposada que viuen nens, adolescents, joves i sobretot gent gran. I això ens exigeix una resposta ètica. Ens exigeix trencar la indiferència. Ens exigeix estar atents, tenir radars per captar aquesta soledat i respondre-hi. I afortunadament hi ha organitzacions, organitzacions voluntàries, organitzacions no governamentals, organitzacions veïnals que estan atentes, tenen com un radar, com una antena que els permet identificar allà on hi ha un subjecte sol que no vol estar-ho per poder salvar-lo d'aquesta situació denigrant en la que es troba. La soledat, per tant, no la llegim únicament com a problema, sinó com a ocasió, i siguem capaços de respondre èticament aquella soledat imposada que en grans societats anònimes està creixent oceànicament. Gràcies per l'atenció. Em disposo a respondre a preguntes que ja en el xat han anat arribant i que amablement m'heu fet arribar. Gràcies. Benvolgut, doctor. Li plantegem a continuació una sèrie de preguntes que han anat formulant diversos assistents al webinar. En primer lloc, una seria, quan es pot considerar o quins són els indicis de que la soledat és especialment negativa i quan és positiva? Gràcies per la pregunta i també per l'interès i el seguiment que estic observant i les mostres de gratitud. Ho agraeixo molt, tot això ens anima i ens anima a fer-ne més i a reflexionar a través d'aquests mitjans, no? A veure, hi ha símptomes evidents. Sobretot, les conseqüències. És a dir, hi ha persones que estan diàriament una estona sols i veus que els efectes que té és molt positiu perquè han aclarit les idees, han endreçat l'agenda, han pres decisions que tenien encallades i dius, aquest període, que pot ser una hora, o pot ser justament desplaçant-se a la feina, o pot ser nedant en una piscina, ha fet que aquesta persona fes un salt qualitatiu. I, per tant, se la veu objectivament bé. En canvi, passa el contrari en moltes persones, no? Observes que aquella soledat la va encapsulant, la va fent més taciturna, la va fent més arisca, la fa més punxeguda, i observes que hi ha un ressentiment perquè no voldria estar sol. I això a vegades té efectes també en el vestir, en la higiene personal. És a dir, aquella persona es va deixant, es va abandonant, no té cura de si mateixa. Tenir cura d'un mateix és saber alternar el vincle amb la soledat. Necessitem el vincle, però també necessitem la soledat. Per això per mi és tan dialèctic. Necessitem amb dues coses. I l'autocura requereix temps de soledat, però també temps de vincles, i vincles de qualitat. No qualsevol vincle ens ajuda a créixer, sinó un vincle de qualitat. Però hi ha símptomes que es veuen en el parlar, en el vestir, en la imatge, en el posat d'aquella persona, que observes que aquesta persona, la soledat li està fent mal, l'està malmetent. Endavant, si hi ha més preguntes. Una segona pregunta és que heu estat comentant que hi havia la soledat en massa, la soledat en comunitat, la soledat en xarxa, la soledat generacional, i n'hi havia una darrera que no l'ha acabat d'apuntar. A veure si podria dir. Sí, em referia a la soledat de l'estranger o de l'estrany, d'aquell que es troba estrany
en el lloc on ha arribat, perquè no comparteix amb els seus contemporanis ni la llengua, ni la cultura, ni el sistema de valors, ni les creences, ni la indumentària, ni la gastronomia, i és el que en dic l'estrany moral, no? Perquè és un estrany en aquella cultura. I això ens pot passar a nosaltres quan arribem a una cultura molt llunyana, o els hi pot passar a tantíssimes persones, i de fet els hi passa, quan arriben a Europa per buscar una vida millor, que se senten senzillament estranys, i això els fa sentir molt sols. I llavors el que busquen és, lògicament, còmplices per crear petits grupuscles o petits refugis amb persones que comparteixen, com a mínim, la llengua, com a mínim, la indumentària, com a mínim, la gastronomia. Però hem d'anar molt en compte perquè això fàcilment pot generar guetos, pot generar petits grupuscles hermètics, gairebé diríem tancats en si mateixos, i el que ens cal és precisament aquesta interacció. El que ens cal és aprendre d'una banda d'uns i aprendre dels altres, però evitar aquests tancaments, que això naturalment són com grumolls dins del caldo de la societat. Però això pot passar, no? Que és el que en dic la soledat de l'estrany moral, d'aquell estrany que es troba en una cultura que no entén ni sap com orientar-se, que segurament ens passaria a nosaltres, deia l'exemple, si anéssim a Lapònia o a la cultura esquimal o ens trobéssim a Corea del Nord, no? Dius, això, en quin tipus de món estic? Que sol em sento? Endavant. També ens pregunten si la soledat només és un problema. No, de cap manera. Això ho he mirat de subratllar. Jo crec que hem de treure'ns aquesta idea, que és una idea molt esbiaixada. No? La soledat és un problema quan és imposada, quan és obligada, quan no l'he buscada, quan m'hi he trobat i quan, a més, es cronifica. Estic un dia sol i un altre dia sol i un altre dia sol i un altre dia sol i no tinc forma de sortir d'aquest enclaustrament. I això pot generar malalties psíquiques, deixadesa, abandonament i fins i tot crisi de sentit. Ara, quan la soledat és buscada, és enormement desitjada i, a més, és enormement beneficiosa. I especialment en contextos molt dispersos i molt sorollosos i molt contaminats i molt hiperaccelerats. La necessitem com una espècie de resistència íntima o de petit refugi per poder endreçar la nostra vida i no deixar-nos, d'alguna manera, portar per als estímuls o per els eslògans o per la publicitat. Per tant, no és només un problema, però hem de tenir en compte que per moltes persones s'ha convertit en un problema, perquè no ho volen estar i ho estan. I això ens exigeix estar molt atents. Atents als veïns, atents a les veïnes, atents a allò que tenim, aquells que tenim a prop, per si se'n senten. Perquè hi ha persones que ho diuen manifestament. El nen ho diu, em sento sol. Plora, i la plor vol que la mare, el pare, vagi i li faci una abraçada. I això salva d'aquella soledat, a la nit, a l'habitació fosca. Però hi ha persones que se'n senten, però hi ha un pudor. Hi ha com una vergonya sol·licitar que necessito algú. I llavors això va cronificant aquell problema. I en canvi nosaltres, si som atents, hem de veure que abans que l'altre ho sol·liciti, que sempre és molt vergonyant i fins i tot humiliant, li responguem. Aquí ens tens. Vols fer alguna cosa junts? Anem a córrer, anem a parlar, anem a nedar, anem a caminar. I això genera societat saludable i salut pública. Més elements. Sí, tenim una última pregunta que fa referència més a l'àmbit infantil. Diu, podria ser que els nens sentissin avui més que mai la soledat? Com ho podem saber i com ho podem millorar? Gràcies. Gran tema, eh? És un gran tema, perquè s'està escrivint. La soledat infantil, la soledat de l'adolescent, del preadolescent, i que té molt a veure amb allò que us deia de la síndrome de la casa buida. És a dir, el nen, afortunadament, està acompanyat a l'escola. L'escola és una comunitat d'iguals, hi ha nens com ell, i també una comunitat intergeneracional, perquè hi ha mestres, i hi ha mestres que pertanyen a una altra generació, i això és la riquesa de l'escola. Però el nen arriba a casa. I llavors, què es troba a casa molt sovint? Ningú. A vegades, per evitar aquest buit, el anem equipant d'extraescolars. La qüestió és que faci alguna cosa mentre a casa no hi ha ningú. I que creixi, es desenvolupi, doncs, destreses esportives o lingüístiques o senzillament religioses.
però molts no tenen aquesta possibilitat, molts no tenen poder adquisitiu per pagar aquests costos, i el nen està sol. Sol, però no en una habitació, amb parets. Sol en una habitació que no té parets, perquè no té parets si hi ha un ordinador. I llavors, clar, hi ha la gran possibilitat de perdre's en aquell immens mar. Primer, de veure coses que no pot digerir, ni emocionalment ni mentalment. Això està passant ja. Està passant en temes tan delicats com la sexualitat, que veu coses, escolta coses, que no pot digerir emocionalment, tenint en compte la seva edat, i que, a més, distorsionen la visió real del que és l'afectivitat humana, la sexualitat masculina, femenina, i això altera profundament les seves comprensions de l'home, de la dona, del vincle sexual. Però és que, a més, busca algú que l'escolti, algú a qui explicar el que li ha passat, el que ha viscut. I fins que no arriba pare i mare tard, hi ha un buit aquí que molt sovint aquest nen l'ha d'omplir amb alguna companyia. Afortunadament, als països mediterranis hi ha la figura de l'avi o de l'àvia, subratllo àvia, que fa aquesta funció vicària molt sovint, d'acompanyar, de substituir, reemplaçar pare i mare que no hi poden ser per raons laborals. I aquí es crea una relació molt interessant, que també té el seu valor. Transmissió de llenguatge, transmissió de valors, transmissió de creences. Quants nens han après el Pare Nostre gràcies a la seva àvia? O l'Ave Maria gràcies al seu avi? Per tant, aquí hi ha un tema interessant. Però de vegades no hi ha àvia, hi ha pares. Hi ha un nen davant d'una pantalla. I això és espantós, perquè a la pantalla hi ha el millor de la condició humana, però també el pitjor, el més mesquí, el més atroç, el més senzillament bàrbar. I per això em preocupa especialment aquesta soledat de l'infant, soledat de l'adolescent, que l'he qualificat com soledat digital, que és l'internauta buscant pel mar digital algú que em reconegui, m'accepti i vulgui compartir el que jo sento i el que jo penso. Gràcies. Si hi ha més preguntes o més qüestions. Bé, sí. Moltes gràcies, Francesc. Ara vèiem que s'anava animant una mica més el xat, però... Ja no, si hi ha alguna pregunta més, jo disposat, només faltaria, ja que han tingut la paciència de seguir-ho, però si voleu seleccionar alguna o creieu que hi ha alguna que no reitera algun tema, jo encantat encara de respondre-hi. Bé, doncs no, fem la cloenda, ja, si us sembla. Crec que també ens dona l'oportunitat de fer un segon moment de webinar en un altre espai, que sempre es vol deixar un bon gust de boca, de dir, ostres, en cada qüestions pendents, val la pena que en un altre moment les puguem abordar. Com sempre, agrair-te molt, Francesc, la teva intervenció. És molt suggerent, ens ajuda a reflexionar tant sobre la nostra pròpia vida i la vida en comunitat que desenvolupem, i més en aquest context de pandèmia, en el que paradoxalment ens hem d'aïllar per protegir-nos, però alhora necessitem els altres per ensortir-nos, i per tant aquest doble oportunitat i dificultat que té la soledat és el que estem vivint també, i per tant agrair-te de nou aquestes reflexions que ens has fet. En nom de la Fundació Agrupació i de la pròpia Fundació Pere Tarrés, moltes gràcies a tots els participants, moltes gràcies pels comentaris que anaven fent, per tots els suggeriments i preguntes que s'han plantejat, i bé, esperem en el futur continuar engegant iniciatives d'aquest tipus per intentar ajudar-nos tots plegats a reflexionar. Doncs moltes gràcies i fins la propera. Gràcies a vosaltres, de veritat, per la paciència i el seguiment d'aquesta conferència, les preguntes intel·ligents i les observacions que heu fet en el xat. Gràcies i fins la propera. Adéu. Adéu, passi bé.